Soy médica, neurobióloga, investigadora, divulgadora y músico. Y me dedico a estudiar con pasión cómo se guardan los recuerdos en el cerebro. ¿Y tú? ¿Cuál es tu superpoder? Soc alquimista i faig cosmètica 100% natural que transforma l'ànima i el cos. I tu, quin és el teu superpoder? Soc directora general d'una empresa que fabriquem solucions tecnològiques globals. I tu, quin és el teu superpoder? Benvingudes i benvinguts a la 23a edició dels Premis FIDEM a la dona emprenedora. Suposo que ni us podíeu imaginar que el Cosmocaixa fos aquesta mena de bat-cova per aquestes dones que canvien el món. I jo em pregunto, quin millor lloc que aquest per maquinar com fer-ho, perquè les nenes i les noies es llancin en massa a estudiar les carreres STEAM, ciència, tecnologia, matemàtiques, enginyeria, i que d'una vegada per totes aconseguim segellar aquesta bretxa de gènere que és enorme en aquestes carreres, sobretot. La proporció és de 80-20, però en carreres com les TIC, que són tan importants, la proporció és del 90%. Doncs va, som-hi, que tenim molta feina. Tenim 7 dones poderoses d'aquestes que canvien el món esperant per sortir i veure la llum i convertir-se en referent per totes aquestes nenes i noies que estic convençuda que es llançaran de cap a estudiar aquestes carreres. Som-hi! Ens queden 2 dones poderoses per conèixer, superinteressants. Us explico, va, el Premi FIDEM 2020 a la internacionalització és per Meritxell Pi i Forcada, directora general de l'àrea financera i d'acció corporativa d'ICG Software. Els seus superpoders són la constància i la positivitat. Malgrat que és molt jove, perquè la Meritxell només té 28 anys, ja fa una dècada que es va incorporar a l'empresa que va fundar el seu pare, l'Andreu Pi, un emprenedor carismàtic, és un visionari de Barcelona que als anys 80, finals dels 80, principis dels 90, se'n va anar cap a Lleida i va trobar la fortuna per serendípia en un viatge de negocis. Ell, en un dels seus viatges, va veure en un restaurant com un client deia el que volia amb un punter làser, no? I d'allà ell ja es va fer la seva idea, hosti, si això ho poguéssim tenir en una pantalla i poguéssim tocar amb el dit, què és el que volem? I d'aquí va vindre la seva idea i va crear els TPVs tàctils que ara estan a tot arreu, a tots els comerços i a tots els restaurants. Quantes botigues te trobes ara que no tinguin un TPV tàctil, no? Al final, aquella idea que ell va tenir ha tingut molt èxit i està arreu del món ara, no? Per tant, aquells que el tractaven una mica de boig, avui en dia han de veure que aquest home era un visionari de los pies a la cabeza. La Meritxell recorda com el seu pare de petita se l'enduia a les fires. Diu, jo no sabia exactament què feia allà, però allà estava, a les fires, aquest home, amb aquesta visió. I recorda també haver viscut intensament el despertar d'una empresa que ara té presència a tot el món. Potser per això ella sempre va tenir clar que el seu futur professional estaria lligat a ICG. Així que va compaginar aquesta feina de fa 10 anys enrere a l'empresa amb la llicenciatura d'Administració i Direcció d'Empreses a la Universitat de Barcelona i màster també en Direcció Financera a la UPF, fins a arribar a la direcció, com us deia, ara fa només 3 anys. Ara compagina la primera maternitat, de fa molt poquet, uns 4 mesos, amb un món canviant per aquesta crisi de la Covid. I mira el futur d'ICG Software formulant un desig molt concret. Que poguéssim promocionar tot aquest sector al món de la dona, que la dona realment estudiés enginyeria informàtica o altres vessants, i poder contractar i canviar aquest percentatge de dones a la nostra empresa, dir, no, ara som les minoritaris, no, el dia de demà que siguem el 50% almenys de tota la plantilla. Però és que
m'agradaria ara mateix també, però clar, no hi ha suficient dona que surti d'aquestes carreres. Així que jo faig una mica de crida que totes les dones se plantegin una miqueta el sector aquest de la tecnologia. Per estar al capdavant d'un grup multinacional en presència a més de 80 països d'arreu del món, que fabrica solucions tecnològiques globals per petites, mitjanes i grans empreses dels sectors de l'hostaleria, els hotels i el retail, bàsicament. Per crear solucions pràctiques des del software de punt de venda fins a la gestió centralitzada de cadenes i franquícies. La darrera, per cert, de gran impacte al mercat ha sigut el sistema CashDraw. Són aquelles caixes de cobrament automàtic, suposo que les haureu vist, a més d'un establiment, estalvien temps i diners a l'empresa i la veritat és que amb la nova realitat de la Covid, com que ningú té contacte ni amb les targetes ni amb els diners, és efectiu i 100% higiènic. El Premi FIDEM 2020 a la internacionalització és per Meritxell Pifurcada, directora general de l'àrea financera d'acció corporativa d'ICG Software. Entrega el premi Carina Gibert Oliveres, vicedegana del Col·legi Oficial d'Enginyeria en Informàtica de Catalunya. Endavant, Meritxell.